Satisfacció a la seu nacional de les TPB pels resultats en les eleccions sindicals d'ensenyament públic. Va ser el colofó d'una jornada molt intensa que va començar al matí. Les TPB ha revalidat la majoria absoluta en pública no universitària, la tercera consecutiva, i es consolida com a veu majoritària del professorat valencià. Moltíssimes gràcies a tot el professorat per haver tornat a confiar en les TPB i molt satisfets pel resultat hem tornat a aconseguir la majoria absoluta. No podem estar més contentes dels resultats d'avui perquè són la cristal·lització de 4 anys de treball duríssim, però sempre al costat del professorat. En el sector universitari, els resultats també han sigut molt positius. Eufòric perquè en les 3 universitats que ja tenim resultats hem pujat un delegat en la Universitat de València, que és un terreny que està sent molt dur els últims anys, i tant en la Politècnica com en la UGI s'han convertit en el sindicat majoritari, en el cas de la Politècnica per tercera vegada consecutiva, i estem pletòrics, eufòrics. Ara, a continuar treballant colze a colze amb el professorat. Traslladant les seves reivindicacions a la Conselleria d'Educació i mobilitzant-nos en els moments que calga per aconseguir els nostres objectius, que és, en definitiva, una millora de les condicions laborals del professorat i una millora de l'ensenyament públic. Sempre al costat del professorat valencià.